De què va aquesta obra? És una cosa ben curiosa, perquè va ser escrita fa 340 anys pels carnavals de Salzburg, de l'any 1673. És una obra plena de bon humor, plena de danses, amb molta riquesa tímbrica. Veureu que els instruments, malgrat que són els instruments de corda coneguts per tots, se'ls demana una sèrie de particularitats, tocar-los d'una manera ben diferent, perquè estaven en carnaval. Heinrich Biber, que és l'autor que va fer aquesta peça, va ocupar el càrrec que 100 anys després ocuparia Mozart, és a dir, mestre de capella a la cort de Salzburg. A la segona peça ja comencem a trobar la diversió del carnaval. Biber col·loca 7 melodies alhora. És el que ens ha passat tots per Festa Major, que sentim les gralles amb un ball de bastons, però ja comencem a sentir el sac de gemecs que està tocant les panderetes i potser encara sentim una mica de flabiol que està tocant els panderos o altres gralles tocant les gitanes. Aquesta barreja de sons, Heinrich Biber la va escriure en partitura fa 340 anys i avui la sentirem.